Avui us presentem els dos vins blancs de la vinya del Sabater, de la Verema 2022, una pansa blanca i un picapoll marcats molt per la verema aquesta d'altes temperatures i de molta sequera, el que ha fet avançar la verema per assolir aquells graus, aquelles puntes d'acidesa que porten aquesta frescor als dos vins i aquestes característiques tan mediterrànies. En aquest cas, la pansa blanca molt marcada pel territori, aquestes notes d'herbes que podem trobar, una golositat molt ben marcada i una amargor que sempre trobarem en aquest equilibri. I la picapoll, un pèl més àcida, que ens donarà una mica més de punts, que ens donarà una mica més d'electricitat al moment de beure el vi per acompanyar plats també més complexes, com pot ser una amanida a base de fruites, de formatges, fruits secs. Al capdavall, dos vins molt amables, d'elaboracions ja pensant de cara a l'estiu, fresques i molt amigables.